Presentem al Museu Nacional d'Art de Catalunya la donació Benet Rossell. Aquesta donació importantíssima ens permet copsar la diversitat, la riquesa i la força poètica d'aquest creador múltiple i polièdric que va marcar l'avantguarda a finals dels anys 60 i a la dècada dels anys 70. Un artista que, al costat de la seva activitat com a poeta, com a cineasta experimental en l'àmbit del teatre, va ser també un gran dibuixant que va imaginar el que es van anomenar les benigrafies o les micrografies. Una mena de dibuixos microscòpics, petitíssims, que fins i tot s'havien de mirar amb lupa i que, venint de la il·lustració humorística, es van fusionar amb la cal·ligrafia i amb influències orientals. Això el va portar a generar un imaginari molt particular, on multituds, on figures humanes apareixen transfigurades en éssers poètics i irònics a la vegada. Podem veure en l'exposició materials sorprenents, les màscares que va utilitzar en algunes de les seves performances i pel·lícules, que eren una manera de transfigurar també els actors, els participants, en aquests happenings, en personatges dibuixats, que generen coreografies fantàstiques. Podrem apreciar també les qualitats de Benet Rossell com a pintor, amb el gran format, amb el color, amb la pinzellada. Però el seu univers sorgeix de les dimensions minúscules, d'un art fins i tot portàtil. El cas més important i més destacat és la sèrie dels glaçons que podem veure aquí i que consisteix en unes petites peces fetes amb resina de polièster que a l'interior, com en una gota d'àmbar, conservaven un fragment de pel·lícula, una petita cal·ligrafia, una fotografia, el seu retrat. Benet Rossell es mou, per tant, en totes les escales, en totes les distàncies, dels formats més grans, de les tècniques més populars i col·lectives, com poden ser el cinema, fins al registre més íntim, més secret. Hi ha una eloqüència en Benet Rossell. Hi ha una necessitat de parlar, de descriure, de narrar el món amb les seves misèries, amb les seves grandeses. Per això ell fa una mena de paisatges en els quals dibuixa multituds de personatges que de vegades parlen, que d'altres no, que d'altres tenen bafarades en blanc, com si nosaltres haguéssim de projectar o imaginar la seva conversa. A l'exposició podem veure les màscares originals que es van utilitzar per la pel·lícula que Benet Rossell va fer amb el cineasta Jean-Pierre Béranger. Es tracta d'unes màscares de paper molt suggeridors, una mena de dibuixos ampliats que permeten transfigurar-nos en personatges fantàstics, en dibuixos que caminen i que es desenvolupen en l'espai coreogràficament, transformant, diguem-ne, l'escena, una trobada, una escena social, en una situació absolutament surreal i fantàstica.